democràcia i els valors intrínsecs, que en són, de la llibertat i la igualtat, estan sempre per damunt de la violència terrorista. Vull destacar molt especialment la tasca de la Policia de Catalunya, el cos de Mossos d'Esquadra, que està al front de tota l'operativa policial, agrair també la col·laboració i suport rebut per part de la Guàrdia Urbana i també dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. Aquí no hi ha hagut cap divisió ni cap disputa que valgui. Vull agrair també la solidaritat dels ciutadans de Barcelona amb les víctimes, tal com s'està demostrant ara mateix, acollint a qui cal i col·lapsant també les donacions de sang en els nostres centres hospitalaris per si fessin faltes. Un agraïment immens a la solidaritat de tanta gent de dintre de Catalunya, també de fora de Catalunya, presidents de comunitats autònomes, responsables, líders polítics internacionals, que en aquestes hores ens han fet arribar el seu suport i el seu escalf. Però començant, com saben, és una línia d'investigació que ja ha produït dues detencions i que continua oberta. Londres, Brussel·les, París i altres ciutats europees han patit la mateixa experiència. Avui li ha tocat a Barcelona, en un acte que ha deixat més de 90 víctimes, de les quals una dotzena de persones mortes, amb un balanç provisional, 80 que continuen ingressades, 15 d'elles han estat molt greu, i per tant estem parlant d'un acte de dimensions molt greus i que volem condemnar enèrgicament.